El que diu aquesta llei és que quan hi ha entitats bancàries, en diuen grans tenidors, no en diuen només entitats bancàries, sinó que són entitats bancàries però també una immobiliària que té un determinat número d'un parc i té aquests pisos buits, que el concepte jurídic de buit vol dir que fa més de 2 anys que el té buit, aquests han de fer una cessió obligatòria d'aquests pisos en unes zones determinades de Catalunya, que són 74, això ho determina, 72, perdó, 72 que ho determina la Generalitat, sempre i quan hi hagi una família en situació d'exclusió residencial. No és que te'ls hagin de donar perquè sí, te'ls han de donar si tu tens una família en aquesta situació. Per tant, una vegada tens aquest llistat dels habitatges, que en el cas d'Olot són 270, nosaltres ja tenim aquest llistat, i ara quan tenim una família en situació d'exclusió residencial, el que li diem a la Generalitat és, escolti, un d'aquests 270 pisos ens l'han de cedir obligatòriament durant 3 anys. Qui ens l'ha de cedir? No podem elegir qualsevol dels 270. Hi ha tot un sistema de bonificacions que tenen amb aquestes entitats bancàries o grans tenidors, és a dir, els que s'han portat més bé i els que s'han portat més malament, deixa-m'ho resumir així, i et comencen donant els que tenen menys bonificació. I ara en aquest moment n'hem demanat 6 d'aquests pisos i a mesura que vagin sortint més famílies que necessiten un pis anirem demanant més. Ens els han donat ja aquests pisos? No, perquè el que hi ha és el període d'autoliquidació d'aquests grans tenidors d'aquestes entitats bancàries que finalitza quin dia de març? 21. El 21 de març finalitza. A partir d'aquest 21 de març que hauran fet l'autoliquidació d'aquests habitatges buits de l'impost corresponent i tot plegat, la Generalitat sabrà quan acabi aquest període quins són els que estan més bonificats o menys. És a partir d'aquest punt del 21 de març que sí que ens començaran a dir no, escolti, és que li toquen a aquesta entitat bancària. Per tant, aquests 6 que han demanat, però jo ho dic això perquè a vegades s'ha creat la confusió de pensar en, donaran 270 pisos a l'Ajuntament, els hi donaran 270 esclaus perquè puguin fer-ne el que vulguin. No funciona d'aquesta manera. El funcionament te'ls donen si es necessiten. Deixa'm-ho dir així. S'entén? Aquests no tenen res a veure, aquests sí que han set gestions particulars doncs, que ha fet el propi alcalde o que hem fet nosaltres mateixos des de l'oficina, que anem amb una entitat bancària i els hi continuem dient, escolti, vostès tenen pisos, no ens en poden donar i ens n'han donat, però aquests te'ls donen, te'n donen 2, te'n donen 3, hem arribat al nombre de 17, no és tampoc una gran quantitat de pisos comparat amb aquests 270 en els quals podríem accedir. El que ha canviat, això fins i tot es pot, a vegades quan parlem d'un altre concepte, el de sanció, això realment és una sanció per aquests grans tenidors, és una sanció per tenir-los buits, és que ens els han de cedir durant 3 anys. Això es considera una sanció, és a dir, quan iniciem un procediment d'aquests, és un procediment sancionador cap a aquests grans tenidors que tenen habitatges buits, el que n'hagin de fer una sessió per 3 anys.